Estem davant d'una crisi, però, que es podia haver evitat? Bé, a veure, hi ha una cosa que hem de recordar, i és que els controladors que han tingut un comportament imprevisible, no, perquè no és la primera vegada que fan coses d'aquest tipus, encara que sense esta exageració, però han tingut un comportament, diguem, inexcusable, són empleats d'una empresa que es diu AENA, que és l'encarregada de gestionar el control del trànsit. Estos dies semblava com que AENA era una empresa que tenia els viatgers donant-los aigua i entrepans. No, AENA és la responsable de la gestió dels aeroports i del control del trànsit. Ja hi tornarem, potser, però llavors és l'empresa responsable de que això funcioni bé. Fa 11 mesos que hi ha un conflicte obert amb els controladors, amb unes pretensions indefensables dels controladors. Que no s'ha gestionat bé sembla bastant clar. Tampoc és un gran descobriment perquè AENA és una empresa extremadament ineficient i gran part d'aquest moment del conflicte ve de les condicions que han anat acumulant, tant salarials com laborals, els controladors, com altres cossos de l'Estat a Espanya, durant dècades de canvis d'empreses com AENA, que depèn del Ministeri de Fomento. I què inclou aquest Reial Decret signat divendres pel Consell de Ministres que fa saltar totes les guspires? Doncs mire, inclou una cosa que és precisar com se fa el còmput de les hores dedicades a l'activitat aeronàutica en el sector aeri. Miraré d'explicar-me en breu. Jo soc professor d'universitat i els professors d'universitat tenim una faena que és donar classes més una altra sèrie de faenes que és fer tasques de gestió, investigar, etc. Llavors, la nostra reglamentació diu, vostè té, diguem, és un exemple, 200 hores i d'aquestes 200, 150 ha de donar classe. Clar, llavors, nosaltres, si un dia agarrem assumptes personals o un dia ens posem malalts, nosaltres les hores de classe les hem de donar. Tenim unes altres hores de les que es pot descomptar. Lo dels controladors és igual. Ells tenen una jornada de 1.840 hores a l'any, de les quals fins a 1.670 han de ser d'activitat aeronàutica, el que seria per un professor d'una classe fins a la torre de control. Ells sempre han disposat d'on se descomptaven. Generalment se descomptaven de les de torre de control i després feien hores extres cobrant molt més car, perquè fins ara els controladors s'autoorganitzaven. El decret ve a precisar, escolta, vostè, coses del tipus de vostè té aquesta activitat, se la descompta de les hores que no són de torre de control. Clar, no els ha agradat gens. És que quan has de perdre els privilegis que tens, tot te molesta. Avui justament el portaveu del sindicat USCA reconeixia que aquesta vaga se'ls ha escapat de les mans absolutament. I a més, ell parlava dels 13 dies de paternitat. Doncs mira, te'ls pots traure de les hores que no són de torre de control, però això crec que no ha precisat tant. A l'espera que s'avaluïn el càlcul de totes les pèrdues que això... Li dic, perdona, per no perdre la dimensió de les coses. Fins abans que els baixessin el salari, cobraven 5 vegades el que un funcionari d'alt nivell de l'administració. Ara només cobren el triple. Estem parlant de xifres de 300.000 euros anuals. I vostè sentirà històries del controlador que cobra 50.000 euros. També hi ha professors d'universitat que en cobren 600. El promig tenen una massa salarial, són un número, 200.000 euros de cost per AENA. Dit això, cal recuperar. És un col·lectiu que ha tingut un comportament, a mi em sembla impresentable, però això s'emmarca dins d'una estructura de gestió extremadament deficient dels aeroports a Espanya, que és l'únic país rellevant que té barrejada la gestió dels aeroports i el control del trànsit aeri dins de la mateixa empresa centralitzada. Si la gestió dels aeroports la tingués la Generalitat, aquesta crisi s'hauria pogut evitar? La qüestió clau no és si la gestió dels aeroports la té la Generalitat o el govern central, sinó que la qüestió clau perquè aquestes crisis tinguin una dimensió local i no global és que la gestió dels aeroports se faci aeroport per aeroport. I això és diferent de si la fa la Generalitat. Com passa a altres països, d'altra banda. Com passa a tot arreu. No, a altres països no. Com passa a França, Alemanya, Itàlia, Gran Bretanya, com passa a tot arreu. A Romania no. Llavors, clar, si la gestió d'aeroport se fa a nivell d'aeroport per aeroport, la fase qui la fase, és una segona derivada, a l'atomitzar, com si diguéssim... És més difícil el contagi. És més difícil. Les crisis no són globals. Els cossos centrals no tenen la mateixa força. Alemanya és un país que hi ha una organització central de control aeri, que està a prop de Frankfurt, no a Berlín, i els aeroports se gestionen a nivell local. Alemanya
aquesta possibilitat d'epidèmia no és tan forta no perquè els controladors alemanys no ho poguessin fer eventualment, sinó perquè aquestes formes d'organització més atomitzades impedeixen que els cossos centrals agarrin aquest tipus de poder i impedeixen, fixes vostè, la relació. Un dels grans problemes que hi ha hagut aquí és que AENA, en diners que traia dels aeroports, pagava el dèficit dels controladors i podien anar creixent les seves condicions, etc. Quan ve la crisi, com aquí, diguem, les reformes s'estan fent quan l'aigua arriba per dalt entre la boca i el nas, quan ve la crisi, la cosa ja no dona més de sí. El problema s'ha anat acumulant durant moltes dècades. Això en països de gestió d'aeroports atomitzada o individual no es pot donar la mateixa mesura perquè no es pot arribar a aquest tipus de situacions. A l'espera de que s'avaluï cas per cas el que això suposa a nivell de despesa, de pèrdua, ja es parla d'unes pèrdues milionàries pel sector turístic de 500 milions. Qui assumirà totes aquestes pèrdues, indemnitzacions? Qui ho acabarà pagant, això? Mire, per això s'hauria de ser un expert en dret dels consumidors i de les empreses, jo no ho soc, però així com en idea general, el que són pèrdues als sectors hostelers, etc., crec que seran pèrdues assumides per les empreses que han incorregut. En el cas de les aerolínies tenen unes pèrdues que no són baixes. 80 milions diaris, no? No són baixes, són realment importants. I les aerolínies... Clar, a veure, recordem una cosa que no se'ns oblida. AENA és la responsable de la gestió del trànsit aeri. No del walkout, no de la caminada dels seus empleats, però AENA és l'empresa responsable de que funcioni bé el control del trànsit aeri a Espanya. Per tant, un diria a priori que si una aerolínia, que és l'usuari dels aeroports, que ha funció instal·lació i funció control trànsit, té problemes per operar, l'empresa responsable del servei, que és AENA, seria responsable. Però, clar, mai saps a Espanya, perquè en el sistema de gestió que tenim, com AENA, a la vegada que gestiona el trànsit, gestiona els aeroports, l'aerolínia després té que demanar condicions als aeroports i a la millor tenen represàlies. Normalment a Espanya, en aquest tipus de situacions, acaben... Les aerolínies tenen una mica de prudència a l'hora de fer reclamacions perquè a qui han de reclamar se l'acaben trobant a l'hora de donar-los no un finger. Que és una situació que a altres països sí que podríem dir naturalitat. Les aerolínies reclamaran a l'empresa gestora, que no té res que veure amb la que gestiona els aeroports. La barreja d'aquí fa que tot sigui... És tot molt ineficient. Creu que acabaran amb acomiadaments? Sembla que, en principi, es fa pronte per dir, sembla que no molt. Si un va veient aquest sector, jo crec que està la declaració de l'estat d'alarma, per tant, la militarització, dels controladors, no del control. És a dir, amb un decret... Estan sota disciplina militar. Fins en aquell moment, la major part dels experts que he pogut sentir no veuen clar que hi ha hagut delicte. Hi ha discrepàncies, com sempre. Fins en aquell moment, la major part no ho veuen. I, per altra banda, el sindicat de controladors, com el sindicat de pilots, aquests sindicats tenen molts recursos, estan molt ben assessorats i medeixen molt bé fins a on arribar. Però ells van dir que no estaven en condicions de treballar en aquell moment, s'aixequen de la cadira i després, quan la situació es militaritza, torna al seu lloc de treball. Segur que sí que ho estaven, perquè si no haurien de fer una baixa permanent i cobrarien... Això seria un delicte, no? A veure, és gent molt acostumada a suportar la tensió, si no, no serien controladors, i si no la saben suportar, millor que ho deixen, perquè llavors sí que ens podrien estar ficant... En qualsevol cas, Espanya es podria permetre el luxe de prescindir d'aquests controladors, d'aquest volum de 442 controladors, per exemple? Probablement a curt termini no, perquè hi ha aproximadament uns 300 controladors militars. El que s'ha de fer és segurament mantenir l'estat que garanteixi el control del trànsit, el temps necessari, per fer el que altres països hi han anat fent, que és obrir la possibilitat d'incorporar nous controladors que ha tingut tancada el sindicat. Ha tingut tancada el sindicat per concessió de l'empresa gestora. Tenim un problema, és a dir, aquestes coses tan superficials no ens deixen al fons. Obrir la possibilitat de contractar controladors estrangers, obrir la qualificació, trencar el corporativisme, trencar el cos central, trencar el paràsit, trencar el cos central que està anidat dins d'aquest sistema centralitzat de control i anar fent canvis que segurament no es podran fer un mes, però no haurien d'esperar 2 anys. De cop i volta no es podrà substituir i sembla que l'estratègia del Ministeri és de mirar amb la majoria dels controladors no tenir gran problema i posar el focus, enfocar sobre una minoria. Jo crec que els serà molt difícil arribar a establir circumstàncies de responsabilitat més enllà de que pugui haver alguna de responsabilitat civil, però això és qüestió d'una altra professió, és qüestió de jutges i d'aquí 2 anys... Vostè creu que quan acabi aquest estat d'alarma, que sembla ser que això s'allargarà fins després de les festes de Nadal, els controladors tornaran a les seves reivindicacions? O aquest col·lectiu ja per sempre més, siguin quines siguin les seves condicions de treball, avui aquestes seran i no més?
És que, a veure, és molt probable que després d'esta acció l'ànim dels controladors com a col·lectiu per prendre mesures tan radicals baixa una mica. Crec que ha dit abans el representant dels controladors que realment són una professió que no poden fer una altra cosa, el qual és una gran declaració de principis, fixes vostè, és que no puc fer res més, doncs t'acabes de definir molt bé. Per tant, com que ells no poden fer res més, cosa que fa inexplicable el sou que cobren, i les condicions laborals que tenen, segurament amortiguaran una mica les seves posicions, perquè tot i controlar molt bé els ressorts jurídics, esta vegada se'ls ha anat molt de la mà, i per tant hauran d'amortiguar. Això sí, el govern aprofita no per sortir del pas i per tancar un conflicte fins que torne, sinó per endegar una reforma seriosa tant del control del trànsit com de la gestió dels aeroports. I aquesta reforma per on hauria de passar? Aquesta reforma hauria de fer per una cosa que el govern des de fa temps diu que vol fer, ho diu fa 2 anys i mig, ho hauria d'haver fet ja, que és separar el control del trànsit de la gestió dels aeroports, com a la resta de països, i això fa 2 anys i mig que diu que ho vol fer, i està ben dit, i estaria millor fet, el decret del divendres passat, el decret de mesures econòmiques, ja comporta aquesta separació. A més, el govern el que hauria de fer seria introduir la gestió individual d'aeroports, però de veritat, no fent-se trampes al solitari cada 5 o 6 mesos dient faré això, però en realitat quan després publiquen les coses no ho és i ara fan un decret i no acaben de dir, sinó abordant en sèrio que tenim un problema i és de cossos centrals molt poderosos que s'han apropiat d'un servei públic i que en lloc d'estar al servei dels ciutadans, els ciutadans estan al servei d'estos cossos, que són controladors, que són directius d'AENA, que són directius d'altres empreses públiques centrals, que altres països de la Unió Europea no existeixen. Després de l'aprovació de la gestió parcial de la gestió dels aeroports, quin paper hauria de quedar-li a la Generalitat i a l'Ajuntament, o quin paper haurien de tenir, millor dit? Però és que, mire, és que precisament quan un llig el decret de mesures econòmiques del divendres, sembla que no s'ha privatitzat res que no sigui privat. Li explico. Vostè arriba en un aeroport si va en cotxe... És a dir, una concessió de concessions. Efectivament. A més, però si és en uns segons. Vostè se'n va a l'aeroport en cotxe, no pot anar en taxi esta vegada. I ara hi aparca. I això li fa una empresa privada? Factura, això li fa una empresa privada, pren un cafè i un croissant, li dona una empresa privada, compra el diari, també. Si tot això ja ho fan empreses privades, pel que sabem fins ara del que ha dit el govern i del que no ha dit, el que faran serà donar-li una empresa que faci aquestes concessions a concessions i això sí, adelanta una quantitat de diners. Això és fer trampes al solitari. Ha trobat a faltar la figura de Zapatero en tota aquesta crisi? Jo crec que Alfredo Pérez Rubalcaba ho ha fet molt bé. Ha estat una demostració de qui és l'autoritat a nivell d'Espanya? Ha estat una demostració de, probablement, quin és el ministre que té sentit d'estat per lo bo i per lo dolent, perquè dit-lo dit no oblidem que també va ser Alfredo Pérez Rubalcaba, que quasi tothom coincideix que és el millor ministre del govern, qui a la negociació de l'Estatut va dir de esto de los aeropuertos dejemos que hablen los que saben. Los que saben, que són els directius d'AENA i els controladors, ens han portat a això, perquè els que saben el que saben és usar els serveis públics en interès propi. Alfredo Pérez Rubalcaba ja ratllaria la matrícula si recordés que el que importa d'un estat no són els aparells, sinó els ciutadans. És dir, nosaltres.